Perfecte. Doncs bon dia a tothom i moltes gràcies per atendre aquesta sessió per donar a conèixer el Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya. És una sessió organitzada pel Cluster MAP i comptem amb la col·laboració de Doctorats Industrials i també comptem amb el suport d'Acció. Primer de tot, informar-vos que estem gravant aquesta sessió, així que si no voleu sortir a la gravació us demanem que apagueu la vostra càmera, també que apagueu els micròfons durant les presentacions, però després, al final de la sessió, tindrem un espai per preguntes on podreu fer les vostres preguntes a través del xat o també a través de micro obert. Jo soc l'Ona Bonví, Cluster Manager del Cluster MAP. Pel que he vist a les inscripcions, crec que més o menys tots ens coneixem. Serà una sessió en petit comitè, així que podrem compartir les experiències i els dubtes que tingueu de manera més familiar. Bé, doncs la sessió d'avui s'estructurarà en dues parts principals. Primerament comptarem amb en Jordi Alba, director tècnic del Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya, i ens farà una presentació del programa de doctorats industrials, així com la presentació dels avantatges que hi poden haver per les empreses a l'hora de participar-hi. La segona part de la sessió comptarem amb 3 experiències d'empreses del Cluster MAP que ja han participat en aquest programa i ens podran explicar la seva experiència. I ja com comentava, doncs al final deixarem un espai per dubtes i preguntes. La sessió està prevista que finalitzi a 11:15 i també us informem que aquesta presentació us la compartirem al final de la sessió. Doncs bé, l'objectiu d'aquesta sessió, com comentàvem, és poder donar a conèixer aquest programa de doctorats industrials de la Generalitat de Catalunya. I bé, després en Jordi us farà una presentació més extensa, però perquè ho tingueu una mica clar, doncs aquest pla de doctorats té com a objectiu contribuir a la competitivitat i a la internacionalització del teixit industrial català, captar talent i formar doctors per les empreses dins de projectes d'R+D+I i també potenciar la transferència de coneixement entre empreses i centres de recerca. Ens va semblar molt interessant fer aquesta sessió perquè dins del propi Cluster MAP, des de que es va iniciar el programa, ja s'han realitzat un total de 80 projectes en el marc del Pla de Doctorats Industrials, entre els quals 20 són empreses, la meitat d'aquestes grans empreses, però també un 40% de pimes i el 10% restant startups. També han participat 4 universitats catalanes i 3 centres de recerca i centres tecnològics. Bé, doncs no m'allargo més. Dono pas a en Jordi Alba, director tècnic del Pla de Doctorats Industrials, perquè ens pugui fer aquesta presentació. Gràcies per participar i pel vostre temps per explicar-nos aquest programa. Moltes gràcies, Ona. Comparteixo pantalla i ara ens veiem. Perfecte. En primer lloc, agrair al Cluster MAP que ens hagi posat aquesta oportunitat d'explicar els doctorats industrials a tota la comunitat interessada i en particular als seus socis. I també les gràcies a tots els representants d'aquelles empreses que ens explicaran en la segona part de la sessió què ha sigut per ells de primera mà el doctorat industrial. I també agrair que s'hagin atrevit a una aventura com aquesta, que és el doctorat industrial. Com bé deia l'Ona, el nostre doctorat industrial respon a 3 pilars. 3 pilars vinculats a la recerca. La recerca ha de ser estratègica, col·laborativa i aplicada. I ara, molt breument, el per què. Estratègica
I aquest és un punt essencial que marca la viabilitat i l'èxit d'un doctorat industrial. Ha de ser estratègica per l'empresa o la institució. Ha de suposar un repte ambiciós. Ha de suposar sortir de la zona de confort, com es diu actualment. I ha de suposar quelcom que amb els recursos actuals no pot donar-hi resposta. Pot ser un repte, pot ser una necessitat, pot ser investigar una nova línia de negoci, pot ser millorar els processos i com li donem resposta? De manera col·laborativa. I on és el coneixement? On és el coneixement de frontera? I és a les nostres universitats i als nostres centres de recerca. Per tant, és aquí on neix aquesta oportunitat de col·laborar i aquestes sinergies entre el món acadèmic i el món socioeconòmic per tal de desenvolupar aquest projecte de doctorat industrial. I és aplicada perquè la recerca és de doctorat, a nivell de doctorat, per tant, ha de suposar una aportació al coneixement, però ve, com deia abans, a resoldre o a posar les bases a una solució sobre una necessitat concreta que ha identificat aquesta empresa o institució. I molt important, i això és una política pública, per tant, hi ha d'haver un retorn cap a la societat. En quin sentit o en quins indicadors ho estem veient? En primer lloc, estem creant llocs de treball altament qualificats, vinculats principalment amb la recerca, però també pot ser amb altres competències que venen derivades de la formació doctoral. Per tant, el que estem és donant resposta a, diguem, els nous titulats de doctors i doctores del nostre sistema universitari amb feines allí al seu nivell educatiu. Què més estem fent? Estem impulsant i fomentant la generació i transferència de coneixement. Aquests projectes col·laboratius realment són una política clara de transferir coneixement no només de les universitats cap a les empreses, sinó també en l'altre sentit. I aquí és la gràcia del doctorat industrial, que es crea aquest ecosistema de col·laboració bidireccional en què totes dues parts guanyen. I sobretot també, això ja és a nivell estratègic i a nivell de Catalunya, mica en mica el que estem fent és posar en relleu quin és el valor afegit del personal doctor fora de les universitats i dels centres de recerca. És a dir, estem donant a conèixer quines són les competències i el valor que té cursar els estudis de doctorat, no només com a via natural d'accedir a la carrera acadèmica, professor universitari, professor investigador, sinó també fora de les universitats, en empreses i institucions, on hi ha llocs adients per tal de disposar d'una carrera professional suficient. Llavors, en aquest sentit, el que volem és trencar aquest tòpic sobre el doctorat. No és només una persona amb bata blanca que està en un laboratori, sinó que pot ser qualsevol de nosaltres que ha desenvolupat diferents funcions amb diferents responsabilitats i en diferents entorns. I en aquest sentit, el que volíem és posar en relleu que una persona amb doctorat té un coneixement específic en un àmbit de coneixement, és doctor o doctora en química, pot ser en ciències tecnològiques, pot ser en ciències socials, administració i direcció d'empreses, en dret, però també té altres competències transversals, com pot ser comunicació, planificació, resiliència, visió estratègica, capacitat de treballar en equip, capacitat de treball autònom i també la formació doctoral el que veiem és que t'obre les portes a una gran xarxa de contactes a nivell mundial. Gràcies a la participació de congressos, fires i en el món del doctorat industrial, doncs aquí ho reforcem no només amb l'experiència més acadèmica, sinó també amb l'experiència més empresarial, amb un altre tipus de fires, amb un altre tipus de publicacions i, per tant, diguem, hi ha un valor afegit. El que és important, i crec que aquesta sessió és un bon espai, és que els doctorats industrials, malgrat el nom, perquè potser no és el més atractiu, sí que a nivell internacional és el nom pel qual es coneix les iniciatives en aquest sentit. Però és un concepte que és integrador i és global, perquè té en compte tots els àmbits de coneixement, tota tipologia d'empreses i institucions amb independència del seu sector d'activitat i representa la formació dual al més alt nivell. Ara tenim una corrent de formació dual universitària, molt consolidada, per exemple, inicialment la formació en els cicles formatius de grau superior, doncs ara estem impulsant des de Catalunya la formació dual universitària, graus, màsters i el doctorat industrial ve a ser el representant
de la formació cap a l'entorn més elevat. Llavors, d'aquesta sessió, i m'agradaria que tothom que hi participés i tothom que la veiés pogués donar resposta a aquests quatre indicadors. Què és un doctorat industrial? Quins requisits són necessaris per participar-hi? Quin és el finançament i com demanar-lo? Llavors, què és un projecte de recerca? Insisteixo en el concepte. Ha de ser un projecte de recerca estratègic d'una empresa o d'una institució. Per tant, ha de suposar un repte ambiciós. Ha de suposar que la col·laboració aporti amb dues bandes, que ens comparteixin recursos, infraestructures, coneixement, i ha d'estar vinculat directament amb l'empresa o la institució. Pot ser, com deia abans, en el core business de l'empresa o bé per obrir noves línies de negoci o explorar. En dues formes en tenim experiència. I el que també estem fent és promoure a les empreses un canvi de mires. No només la visió ha de ser a mig termini, sinó que també ha de ser a llarg termini i molt més enllà que del curt termini. Per tant, hem de veure que la recerca és una inversió que té el seu temps per obtenir un retorn, però que el retorn s'obté. Llavors, quines són les parts? Doncs tenim una empresa, en tot projecte de doctorat industrial hi ha una empresa, una universitat, que és la que expedeix el títol del doctor i en el qual es matricula l'estudiant de doctorat, però dintre de l'entorn acadèmic també pot haver-hi un centre de recerca o un centre tecnològic, perquè és possible que la recerca que s'està proposant potser sigui molt propera a mercat i, per tant, la recerca o les infraestructures o el coneixement que es necessita és més adient o és més proper a un centre tecnològic que té una vessant molt més propera al mercat que potser un centre de recerca on habitualment fan recerca col·laborativa, però principalment fan recerca bàsica. I el principal beneficiat d'aquesta experiència és el doctorand o doctoranda industrial, que té un doble estatus. És a la vegada doctorand o doctoranda, està matriculat en un programa de doctorat i és un treballador de l'empresa. Perquè l'integrar-se en la plantilla és un mes, i és el que us deia al principi. Ajudem a integrar aquestes persones que tenen una formació no comuna en el món empresarial, doncs comencem a treure, diguem, les reticències i aquells aspectes que habitualment no coneixem d'aquest tipus. Els requisits són molt senzills. Per l'entorn acadèmic tenim un grup de recerca que la seva trajectòria és consolidada i contrastada, per tant, establim un requisit que ha de ser membre d'un grup SGR, però no vol dir altra cosa que té una recerca contrastada i valorada. Per l'entorn empresarial, aquí és on volia posar l'èmfasi. Com garantim l'èxit d'aquest projecte de doctorat industrial? Designant un responsable del projecte a l'entorn empresarial. Com deia al principi, és un projecte estratègic. L'empresa designa un responsable que guiarà, tutoritzarà el doctorand per tal que s'assoleixin els objectius marcats en aquest projecte de recerca col·laborativa. Que ha de ser objecte d'una tesi doctoral? Correcte. I aquí és on hi ha d'haver una molt bona comunicació entre el responsable del projecte i el director o directora de tesi. Què més demanem? Que tingui un centre de treball a Catalunya, és a dir, centre de treball on hi hagi el responsable del projecte i les infraestructures necessàries per dur a terme la recerca i que es contracti aquesta persona amb una retribució bruta mínima anual de 22.000 euros bruts. Com es regula la relació entre l'empresa i la universitat? Mitjançant un conveni de col·laboració. En el moment que sorgeixi l'oportunitat de fer un doctorat industrial, parlem-ne, entrarem en més detall. Les universitats ja tenen molta experiència en proposar un conveni de col·laboració, però principalment el conveni és un contracte en el qual s'estableixen les regles de la relació, és a dir, quina serà la dedicació del doctorand a la universitat i a l'empresa, com podrà atendre totes les responsabilitats com les publicacions, assistència a congressos, aspectes sobre propietat industrial. Per tant, tot això assigna abans de sol·licitar un projecte de doctorat industrial. D'aquesta manera, la negociació és abans que hi hagi qualsevol resultat i, per tant, les parts disposen d'un entorn més tranquil i més segur per tal de poder fer aquesta negociació i no haver-ho de fer a posteriori quan ja tenim els resultats i unes dinàmiques establertes. I pel que fa al doctorand o doctoranda, essencialment ha de ser el més adequat respecte a les necessitats que identifiqueu, tant des de la
part empresarial per respondre a les necessitats del projecte, com ha de tenir la formació universitària suficient per accedir als estudis de doctorat. Molt breument, nosaltres disposem de dues modalitats que responen a finalitats diferents o a circumstàncies diferents. Quines són les característiques bàsiques? És un finançament, els imports que veieu aquí és per 3 anys, us els donem per avançat a cada anualitat, és a dir, us donem un terç dels imports que veieu a la diapositiva per avançat i molt, molt important, és compatible amb altres ajuts a la recerca, el desenvolupament i la innovació. Sabem que a nivell propi de la Generalitat de Catalunya, però també a nivell local i fins i tot a nivell internacional de fons europeus, hi ha un clar impuls de la recerca empresarial i col·laborativa. Per tant, el que fem és definir un projecte i, per tant, busquem fonts de finançament. La nostra, la doctorat industrial, tal com l'hem definit, diguem, les despeses elegibles, el que permet és la compatibilitat amb altres fonts de finançament. Per tant, sumen i, en funció de la convocatòria a la qual, diguem, vulgueu compatibilitzar, podem parlar-ne si veiem que hi ha algun aspecte o com s'hauria d'aprofitar al màxim els recursos. Una cosa que heu de tenir en compte, que l'equip del doctorat industrial sempre estarà al vostre costat per resoldre tots els dubtes que us sorgeixin tant en el procés d'elaboració de la proposta de projecte de doctorat industrial com al moment de la sol·licitud com a posteriori durant el seguiment. Fins i tot, al final del procés, també en fem una avaluació de quins són els resultats que heu obtingut en el vostre projecte a nivell de la cohort per tal de poder mostrar quins són els beneficis que hi ha de desenvolupar un projecte de doctorat industrial. Per tant, pel que fa al finançament, aquestes característiques, disposem de dues modalitats i molt important és que donem un finançament tant a l'empresa com al grup de recerca com al doctorant. Nosaltres entenem el doctorat industrial com un projecte de recerca que es desenvolupa a Catalunya amb dedicació a temps complet i en exclusiva al projecte, que vol dir estar matriculat a temps complet als estudis de doctorat. D'aquesta manera, nosaltres donem un finançament a l'empresa, al grup de recerca i al doctorant. Si alguna d'aquestes variables, temps complet, centre de treball a Catalunya o altres casuístiques que podem identificar es donen, anirien a la modalitat d'ajut específic. Anem cas per cas i en el cas que sorgeixi una oportunitat veiem quina és la modalitat que més s'adequa al vostre projecte de doctorat industrial. Molt important. Com es demana? El vostre referent ha de ser la universitat. Ella té l'experiència, té les plantilles i té els contactes per tirar endavant el projecte de doctorat industrial. Nosaltres, com a equip, també us donarem suport. Però us avanço que realment hi ha una baixa càrrega burocràtica, és a dir, s'han de presentar pocs papers, estan molt ben definits quins s'han de presentar i compteu amb el nostre suport. Però el més important és que la convocatòria del doctorat industrial podem dir que està permanentment oberta. Això què vol dir? Que durant l'any disposeu de diverses finestres per sol·licitar l'ajut i en un termini aproximadament de 2 mesos des de la sol·licitud resolem aquesta sol·licitud. En aquest sentit, la nostra idea és que quan abans pugueu iniciar el vostre projecte de doctorat industrial. I és per això que disposem de diverses finestres i la nostra voluntat és que pugueu participar. Lògicament és un pressupost anual, es tanca a finals de desembre, però totes les sol·licituds que rebem a gener ja preveiem que hi hagi una primera finestra cap al mes de març. Per tant, diguem, hi ha una roda contínua d'oportunitats de finançament del doctorat industrial. Grans resultats del doctorat industrial en aquesta dècada. Ja hem finançat més de 1.000 projectes, dels quals 335 s'han defensat satisfactòriament. Han participat totes les universitats, tenim 26 centres cerca, tenim més de 660 empreses i més de 740 investigadors i investigadores. Tot això, tot aquest volum de projectes, persones involucrades, ha suposat un finançament mínim de 136 milions d'euros en recerca i desenvolupament. En quins àmbits? Veiem que hi ha un equilibri, però principalment hi ha a l'àmbit de ciències de la salut i àmbits de tecnologies, informació i comunicació, però també hi ha en enginyeria, en ciències i tecnologies químiques, en ciències socials. Per tant, tots els àmbits de coneixement, com us deia al principi, estan representats.
I per quina mida d'empresa? Principalment pimes i petites i micropimes, que podem dir que són pimes i startups o spin-offs, que són gairebé 7 de cada 10, i tenim un percentatge no menor de grans empreses i també d'altres, que aquí incloem fundacions sense ànim de lucre, la pròpia administració pública. Per tant, tenim moltes tipologies d'empreses que participen i impulsen projectes de doctorat industrial. Què ens diuen? Nosaltres ara estem acabant un procés d'avaluació del doctorat industrial de les cohorts 13-18, però el que vam fer anteriorment, el que és realment rellevant és que els responsables d'empresa ens confirmen que realment el doctorat industrial té un impacte en l'empresa. Pot ser un impacte amb un resultat tangible, un nou producte, un nou servei, una nova metodologia, un nou protocol, pot ser un estalvi en definir nous costos, en noves proves. Per tant, realment respon a donar resposta en un repte que tenia aquesta empresa. Des de l'àmbit acadèmic, també és rellevant que les tesis de doctorat industrial i les publicacions tenen un nivell equivalent a les tesis fora del doctorat industrial. Té tot el sentit. No estem creant programes de doctorat específics. Els estudiants es matriculen en el mateix programa de doctorat i, per tant, la tesi i la recerca i la formació que fa és d'idèntic nivell. Això què permet? Doncs que el projecte, la persona, pugui desenvolupar la seva carrera principalment en un entorn empresarial, però també en l'entorn acadèmic si sorgeix l'oportunitat. On s'insereixen? Els nostres doctors i doctores industrials, 3 de cada 4 continuen la seva carrera en entorns empresarials, en una empresa o una institució, i la meitat ho fan en la mateixa empresa o institució. Alguns canvien, estem en un món en el que realment treballem per projectes, per motivació, i a vegades hi ha una certa rotació, però també tenim alguns doctorats i doctors industrials que emprenen. Per tant, el que hem de veure és, quan la cohort sigui més gran, quines són les xifres. Però principalment la xifra és que continuen treballant en entorns empresarials. Per tant, és una inversió que facilita i fomenta la carrera professional fora de l'acadèmia. El 60% desenvolupa tasques relacionades amb l'R+D i el que us deia, per la formació relacionada amb els estudis de doctorat, realment tenen capacitat de dur a terme funcions d'alta direcció, de management, d'emprenedoria. Per tant, és una dada rellevant, però també hem de tenir en compte que hi ha altres tasques que potser és una qüestió de pes. És a dir, com distribueixes la teva jornada laboral, de vegades més de management que no de recerca. I per anar finalitzant, el doctorat, com deia, aporta una sèrie d'elements tradicionals i que són la definició del doctorat, dels estudis de doctorat, però el doctorat industrial aporta un valor afegit, que és aquesta recerca col·laborativa, aplicada, que aporta una resolució d'un repte específic, que complementem amb una formació que contribueix a la carrera fora de l'acadèmia, que pot sorgir patents i altres models de protecció dels resultats de la recerca, que estem inserint el primer doctor o doctora en algunes empreses o institucions, o que estem creant coneixement de quin és el seu valor afegit, i al final és una política de transferència de coneixement en ambdós sentits. Disposem d'una pàgina web on podreu veure alguns exemples, més dels que us mostrarem a continuació amb les experiències. Ens podeu seguir a Twitter, LinkedIn, i també disposem d'un butlletí que en caràcter bimensual o trimestral també compartim totes aquestes notícies rellevants sobre el doctorat industrial. I qualsevol dubte que tingueu el comentem després de les experiències. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Jordi, per aquesta presentació. Sí, des de ja mateix podeu anar deixant els vostres comentaris al xat i, si no, després a la part final de la sessió també podrem compartir dubtes. Ara, doncs, donem pas a la segona part de la sessió. Voldria agrair tant en José Antonio Calero, a l'Àngel Valdivielso i a la Norma Ferrer per haver acceptat aquesta invitació i tenir la voluntat de compartir les vostres experiències en aquest programa. Si us sembla bé, començarem per en José Antonio Calero, és el director d'R+D
de l'AMES PMTech Center. Moltes gràcies, José, et passo la paraula. De res. AMES PMTech Center és el centre tecnològic Sí. del grup d'empreses AMES, que és una empresa gran, catalana, que es dedica bàsicament a la fabricació de components estructurals pel sector de l'automòbil, i són 1.200 persones, facturen 150 milions. És una empresa d'un cert nivell. Què us volia dir? A veure, jo no he mirat per sobre, no sé si n'hi ha alguns representants d'empreses que tinguin aquest sentiment de saber si val la pena o no val la pena el doctorat industrial. Crec que no és el cas, o no sé, espero equivocar-me, i per tant estem entre amics, compartint les nostres experiències entre ja creients. Per què us ho dic? Perquè el que faré serà bàsicament donar-vos la meva experiència més des de la vessant no tant de números, sinó de sentiment. I començo pel final. Crec que va ser un encert. Jo sé que la Generalitat va ser pionera a nivell territori nacional de posar aquest programa en marxa. Després s'han acoplat uns altres, és cert. I probablement ho han fet millor que la Generalitat, que no s'ha mogut gaire. Ho sento, Jordi, però hi ha algunes coses que sí que m'agradaria després, en tot cas, llançar-te jo a tu de preguntes. Però va ser positiu que en l'entorn industrial, on realment o tenies un departament de recerca o no hi havia més fons d'interlocució que anar directament a porta freda a la universitat, trobar aquesta eina que permetés ajuntar el coneixement universitari amb la necessitat industrial. I donar-li forma d'un instrument que fos un win-win. Era el win per l'empresa, era un win, bàsicament. Era un win a 3 bandes o 4. Win per l'empresa, un win per la persona que havia treballat en aquesta temàtica a nivell de doctorat, no a nivell simplement de fer feina empresarial. Un win per la universitat perquè obligaves a la universitat a aterrar coneixements i posar-los al teixit industrial que tenim, per tant, de petita, mitjana empresa o un teixit, diguem, més català, i un win per la societat, perquè incorporaven persones d'alt nivell al món productiu i, per tant, al món econòmic. Per tant, és positiu. Quedeu-vos bàsicament amb aquesta conclusió. Ara començo amb coses que amb aquest temps i amb aquesta experiència que us contaré, jo, per cert, Ona, faig un... Digue'm quan has de parar-me, perquè jo tinc rotllo per estoneta. O sigui, m'has de dir, para, però jo paro. A veure, nosaltres hem fet, o jo he codirigit o dirigit 6 doctorats industrials. Tinc una certa experiència en què ha sigut des de gairebé el primer any que es va convocar el primer doctorat industrial després de la prova pilot. D'aquestes 6 experiències, 4 han acabat amb èxit, una amb fracàs, ara s'aniré comptant, i una altra està en curs. I, a més, hi ha de diferents tipologies. Com bé ha dit en Jordi, bàsicament això es va plantejar des de la pròpia empresa, en forma de push-on, de buscar algun ajut universitari que ens dediqués a un perfil determinat, conegut o no conegut, recomanat, i amb una temàtica que ens interessava a nosaltres, ja sigui de diversificació, ja sigui de millorar el coneixement en alguna de les coses que estàvem fent actualment. I, per tant, l'empresa ha sigut la que ha anat a buscar. En aquest cas ho hem pogut fer perquè ja teníem constituït un departament de recerca amb 7 o 8 persones en aquell moment i ja teníem un pla estratègic de com anar i com apropar-nos a aquesta realitat. Llavors, les temàtiques han sigut des de qüestions que estaven relacionades amb el nostre core business, va ser la primera tesi doctoral amb èxit, a qüestions que estaven molt més relacionades amb diversificació, més en biomaterials, en aplicacions de materials aeronàutics, tot associat a noves possibilitats de negoci en sector client, tecnologies que d'alguna manera s'apropaven. Després hem acabat fent qüestions en temàtiques d'energia, per piles de combustible, associades amb aquestes per eliminar la necessitat d'anar al mercat amb un proveïdor fixe, buscar temàtiques d'integració vertical i, finalment, desenvolupament d'alternatives actuals a
el material que fem servir per peces estructurals. O sigui, han sigut variades. Igualment han sigut variades, de fet hem jugat amb dues universitats, la Universitat de Barcelona i la Politècnica de Catalunya. L'experiència amb les dues universitats, en general, en termes generals, bona. Molt més bona potser amb la Universitat Politècnica. Potser són més, han guiat molt més la formalitat del doctorat. La Universitat de Barcelona no ho ha fet tant d'aquesta manera. Ha sigut més libre albedrío en algunes qüestions, en la qual cosa ha costat més el tema formal. Sort o desgràcia? Doncs, perquè aquí també s'ha d'entendre, i això va pels candidats, que l'empresa ha de tenir una certa estructura. Si no la té, no vol dir que no sigui un tema de profit. També ho pot ser, però requereix més esforç i requereix més confiança per part de la pròpia empresa en què això ha de sortir bé. I no és tan fàcil. Ho dic ara ja llançant-nos pedres als de l'empresa. Els empresaris habitualment miren aquestes possibilitats com a forma habitual d'incorporar persones d'un cert perfil. Estem parlant de persones que han de tenir un màster amb un salari que diu com a mínim de... O sigui, això no podem deixar-lo així, ho dic per la Generalitat, aquesta és la primera queixa. El 2013 o 14 el mínim de 22.000 ja estava i han passat 10 anys i continua estant el mateix mínim. Alguna cosa haurem de fer, encara que només sigui per canviar les bases, que aquest mínim s'incorpori a la realitat actual. L'altra qüestió, normalment acostuma a ser un problema perquè aquestes persones, l'empresari la vol contractar per aquests 22.000. Però la realitat és que els convenis obliguen a posar les persones en el seu lloc per grup de categoria professional. Això complica notablement l'inici de la incorporació de la persona. I per altra banda, hem d'apostar molt més perquè els professionals que s'incorporin a les empreses ja són professionals d'alt nivell. No són professionals que acabaran tenint un alt nivell quan acabin el doctorat. No és cert. O sigui, ja ho tenen quan són màsters. Sí que és cert, i per això aguanten bastant aquests professionals, que tenen un repte apassionant, un projecte apassionant i un guany final, que és un títol molt valorat i una experiència industrial. I això té molt de pes. Però no hem de malbaratar o menystenir la seva importància dins d'una estructura. I crec que des de la pròpia Generalitat, en aquest cas, hauríem de fomentar més el fet de que l'empresa contracta una persona d'alt nivell, independentment que l'hagi de formar, perquè això sempre és necessari, amb la temàtica o amb el seu producte o amb el que es vulgui fer dins el que seria la pròpia empresa. Què més? D'aquests doctorats industrials que us he dit que hem estat guiant des de la universitat, des de l'empresa, dir-vos que, clar, com aquí tenim la sort que hi ha professors també en temps parcial a la universitat, no només hem sigut tutors, sinó també hem sigut directors. I no tothom s'ha quedat a l'empresa. O sigui, d'aquests 5 o 4 exitosos, 3 estan a l'empresa, un no. Això vol dir que l'empresa també marca uns mínims i aquesta persona pot acabar un doctorat i l'empresa pot considerar que aquesta persona no reuneix els coneixements o la forma o el tarannà que s'acopli adientment al funcionament de l'empresa. I això pot passar. I ha de ser llei de vida. El que no és normal és que n'hi hagi empreses que busquin aquesta eina de doctorats industrials com a forma per satisfer les necessitats de persona per projectes. I una vegada acabat el projecte, una vegada acabat el doctorat industrial o una vegada acabat els 3 anys obligats, deixar-lo marxar o deixar-lo córrer o dir que adiós sense cap mena d'alternativa. Habitualment, hem d'intentar exigir una mica més, ho dic també per les properes convocatòries de la Generalitat, a les empreses perquè tinguin un pla més enllà del projecte en el que el candidat o el doctor inspectore està treballant. I per últim, i per acabar,
Clar, i estava mirant les dades que estava presentant Jordi i hi ha hagut dos qüestions que m'han cridat molt l'atenció. El primer, dir, bàsicament, que aquest ajut que feia la Generalitat, que recordeu que és un ajut a l'empresa per la tutorització i un ajut a la universitat i una borsa, bàsicament, a la persona, al candidat, era compatible amb d'altres ajuts que hi havia en projectes d'R+D+I. La nostra experiència és que amb el Ministeri hem tingut problemes de que això fos d'aquest tipus i aquestes persones les hem tret o ens han obligat a treure aquestes persones de projectes on hi estaven implicades després a la justificació. I la qual cosa m'agradaria que aquest punt quedés una mica més clar i si és així, en quins programes es poden incorporar i en quins programes no. I l'altre té molt a veure amb el tema salarial i econòmic. Hem mostrat unes dades del període 2012-2014 on el salari, bàsicament, del 50% d'aquests candidats era de 30.000 euros, entenc, salari brut més cotització de la Seguretat Social. Però, clar, estem parlant del 2012-2014, torno a insistir, estem al 2024. La inflació ha augmentat bastant i crec que això hauríem d'exigir una mica més. Ja no sigui... O sigui, al final l'empresa no va buscar un doctor industrial i s'incorpora en aquest programa perquè la Generalitat li doni un terç d'aquest ajut. A l'empresa aquest ajut no li fa, no té gran importància, normalment. El que sí que és molt important per l'empresa és que hi hagi una correlació, un ajut directe d'una universitat implicada i sobretot de persones de la universitat implicades. Al final, les universitats la conformen com gairebé totes les organitzacions persones i n'hi ha persones, hi ha professionals que se senten molt més a prop de la indústria catalana que d'altres. Doncs aquests professionals són els que donen més valor al fet d'aquest doctorat industrial. Aquesta correlació que hi ha entre l'empresa petita, mitjana o gran i la universitat i el coneixement representat per la universitat és la que li dona el valor en aquest programa, no tant l'ajut per tutoritzar o coses d'aquest tipus. I, per tant, jo crec que sí que li haurien d'exigir una mica més a les empreses perquè ja treuen molt del coneixement que té amb el contracte que ve associat de la universitat. I a part d'aquestes millores, que són propostes, sempre des de la crítica constructiva, a part d'aquestes propostes de millora que estic fent, doncs, aplaudir aquesta iniciativa pionera, torno a insistir, a territori nacional, i no la deixeu caure. O sigui, intentem que des de la vessant de les organitzacions que representem o associacions que representem moltes empreses, intentar fomentar perquè el que sí que té és que incorporem professionals. I el futur, òbviament, de les empreses a nivell nacional o a nivell català està en les persones que formen part de les mateixes empreses. Per tant, continuem, és una bona via, però intentem millorar-la amb l'experiència de tothom al respecte. Gràcies per l'atenció. Molt bé, moltíssimes gràcies, José. Comentaves que t'allargaries, però has clavat el temps, així que t'ho agraïm molt. Moltes gràcies per la teva visió. Després tindrem temps per debatre els temes que comentaves. I ara, si us sembla, donem pas a l'Àngel Manuel Valdivielso, que és una altra visió força diferent en comparació amb AMES. Doncs Roca Foradada és una startup. Jo no sé si ja encara es pot dir startup o... Sí, encara som startup. I em sembla que ara la nova normativa s'allarga fins als 7 anys o una cosa així. Però bueno, sí, com has dit, Ona, és superdiferent a el que ha dit José Antonio, perquè, clar, José ha dit d'empresa de 1.200 treballadors, 150 milions facturats, frente a una startup que comences de zero, no? I que ara som, després de... O sigui, nosaltres vam començar a treballar el 2019 i ara som 21 persones, ¿vale? I ara estem començant a facturar. Llavors estem en un punt molt diferent, no? I, de fet, el nostre enfoque, bueno, només per donar... O sigui, nosaltres ens dediquem, bàsicament, som una empresa que ens dediquem al desenvolupament d'actius bàsicament pel cuidat de la pell, tant a nivell de cosmètica com a nivell de salut, ¿vale? Llavors, nosaltres, per què vam començar a treballar amb el programa de doctorat industrial? Pues just a nosaltres que ens va passar
és que com a empresa startup es van formar a partir d'una tecnologia que estava embrionària, estava en desenvolupament. I, òbviament, tens una empresa amb uns recursos molt limitats. En realitat, totes les empreses tenen recursos limitats, però si és una startup, una companyia petita, encara menys. I llavors el que nosaltres, el nostre enfoc va ser, a la mesura del possible, anar a incorporar personal qualificat, sènior, a l'empresa, però també vam pensar que la millor manera era de crear nosaltres el nostre equip des de zero. Però per això, quina millor manera de fer-ho de que captar a gent jove, gent recent sortida del màster, amb uns nivells, diguem, podríem dir uns nivells teòrics bastant importants, no? I enfocar-los de cara a la nostra empresa, ajudats amb el millor recurs que hi ha en investigació bàsica, que són les universitats i centres d'investigació públics, no? I aquí va ser com van començar a treballar amb el programa de doctorat industrial. I el que vam fer, o sigui, nosaltres en la curta història que tenim hem tingut, o sigui, en total hem tingut cinc doctorats industrials, vale? Dels quals, per una mica ja que el José ho ha fet així, em sembla molt bé, d'aquests 5 doctorats industrials ja hi ha dos ja van acabar, vale? Un ara està en etapa de l'escriptura, una ja està en l'etapa final i una altra acaba de començar, no? I també diré el que ha dit el José, que és veritat que, per desgràcia, perquè al final és una desgràcia que, perquè el José ha dit un punt que és molt important, no? Quan tu fas aquest programa, ho fas perquè en realitat creus que aquella persona pot formar part del teu equip, no? I a vegades doncs, no se'n dona, no arriba tot a bon punt, no? I llavors diguem que alguns van acabar relativament mal, sobretot un, no? Un doctorat no va acabar molt bé, i els altres dos, un que va acabar i l'altre que està acabant, sí que han acabat el doctorat, han presentat, però diguem que no, com ha dit abans el José, diguem que no va arribar als estàndards mínims que per nosaltres era suficient, per dir-ho d'una manera, no? Perquè sí que m'agradaria remarcar que, a diferència del pla del doctorat acadèmic, no? No sé si esteu d'acord, però es nota molt, o sigui, un doctor que ve del món acadèmic 100%, és un doctor molt preparat, però no sé si esteu d'acord amb mi, que diguem que el nivell d'exigència i el nivell de necessitat de resultats no és el mateix en un entorn acadèmic que en un entorn empresarial. La pressió és molt més alta. Llavors, els doctorats industrials, des del minut zero, fan investigació, però fan investigació aplicada i entenent els tempos que l'empresa necessita. O sigui, una empresa, òbviament, tenim projectes a curt, mig i llarg termini, que aquest termini depèn del tipus d'empresa, no? Però, vull dir, tot porta uns tempos i això és molt important que tots els treballadors ho saben, no? I estan més acostumats a treballar sota una pressió, diguem, definida, i el doctorat inicial de minut zero ja entenc aquesta manera de treballar. Relacionat amb el tema, amb el pla de doctorat de la Generalitat, la veritat és que com punt positiu, com ha dit el José, realment a l'empresa a nivell econòmic no li suposa una gran avantatge. El punt fort és el tema de que tu el que fas, tu tens una mancança perquè tens una falta de recursos, ja no dic recursos humans, sinó recursos també de coneixement, d'equipament, i tu tens la universitat que té tots aquests recursos, no? I llavors és buscar aquest win-win per tu poder desenvolupar una idea codesenvolupada, no? amb una universitat que, òbviament, té el coneixement i moltes vegades el recurs tècnic, no? I aquí el primer escollo, nosaltres hem tingut doctorat industrials tant a la Universitat de Barcelona com la Universitat Autònoma i també amb la Rovira i Virgili de Tarragona. I sí que diria que el principal escollo normalment està entre quan entres a parlar amb l'empresa, si és veritat que és un win-win, però arriba el moment
del conveni de col·laboració, no? Que aquest punt sempre és una mica del tira floja, no? A veure, jo és que vull això, no sé què, però vés en compte. I aquí la veritat és que depèn molt de les oficines de transferència. Les oficines de transferència de les universitats, segons quina universitat, pues, poden ser, diguem, jo ja no és per mala fe, òbviament, són també per estructures. Hi ha, per exemple, el CSIC, per exemple, que tot ho no ho coneixeu, és un organisme bestial, però la universitat l'oficina de transferència és increïblement lenta perquè tot depèn de Madrid, no? Que aquí a Catalunya això és molt guai, sempre diem això, tot depèn de Madrid, no? Pues si depèn de Madrid, tot va superlentament, no? I qualsevol canvi és com gairebé impossible, no? Clar, això moltes vegades fa que directament dius, mira, jo així tampoc puc treballar perquè no porto ni aquest temps i tampoc al final pot perdre una mica la confiança, no? Però és veritat que en aquest punt poca cosa té a dir el programa de doctorat, perquè és una col·laboració entre l'empresa i la universitat o el centre d'investigació i aquí va, no? Però crec que és un punt important perquè a vegades el propi investigador moltes vegades no té res a dir. Vull dir, l'investigador o el professor vol fer aquesta col·laboració, però, però a través de la normativa de la universitat o altres queden fora del seu abast i aquest moltes vegades és un problema a l'hora de tancar aquests convenis, no? I després, de cara, sí que he de dir que de cara a l'oficina del pla de doctorat, sempre el contacte ha estat molt fàcil, sempre han volgut ajudar molt i sempre que hi ha hagut algun dubte, fins i tot quan, pues clar, al principi pues, els papers no ho feien bé, sempre hi havia algun problema, fins i tot se'ns passava, estàvem molt a prop de deadlines i no ho teníem molt clar i sempre han estat molt per ajudar. Llavors això sí que és veritat que és un punt molt positiu que crec que cal valorar, no? I a banda de que, bueno, com ha dit el José, sí és veritat que és un poco, és difícil d'entendre, no?, que la normativa no hagi canviat en 10 anys, no? Tant en temes econòmics com tal. I això és un tema que sí que potser s'hauria de treballar. I relacionat amb tot això, a banda del programa de doctorat de la Generalitat, ara recentment, a l'últim doctorat que ha entrat vam provar i vam també aconseguir l'ajuda de doctorados industriales del Ministerio, que aquesta és, en teoria, és compatible. Ara José ha dit abans una cosa que m'ha quedat, dic, a veure si serà molt compatible o no, però és la primera vegada que la tenim i, bueno, en teoria són compatibles. La part, diguem, positiva del Ministeri és que sí que cobreix bastant més el sou del doctorat, gairebé pot arribar fins a un 75% del sou del doctorat, però, òbviament, com punt negatiu, i jo crec que això és un punt negatiu, jo crec que, no sé, honestament no sé per què l'ajuda del Ministeri no ho fa, no? És el fet de que no t'obliga a tenir una col·laboració amb una universitat. I jo crec que això és un error. Vull dir, un doctorat industrial, per molt que sigui industrial, no té sentit si no hi ha una implicació directa d'un centre d'investigació públic, d'investigació bàsica. I no ho entenc. Vull dir, no acabo d'entendre perquè us he de dir que van presentar diguem, els papers per la del Ministeri abans que la GAUR i encara no teníem tancat la col·laboració amb la universitat i, vull dir, en cap moment et donen més punts per tenir-ho, vull dir, o almenys a les bases no ho posa, no? Llavors és un tema que a mi em va quedar sorprenent, no?, d'aquest tema. I jo crec que això el Ministeri, sé que aquí no hi ha ningú del Ministeri i estem parlant de GAUR, però crec que és un punt a favor també que fa el pla de GAUR, no?, que en realitat has de tenir no només un tutor, el tutor bàsic aquest que hi ha a la universitat, sinó una persona realment implicada i un departament implicat en el treball d'investigació. I la veritat és que el José ha fet molt bé, ha parlat de moltes coses i ja, no sé, poca cosa més puc afegir jo aquí, a banda de que hi ha alguna consulta. Llavors, si us sembla bé, jo, per part meva, crec que no m'he deixat res. O sigui, si voleu passar al següent, cap problema.
Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Àngel, per explicar la vostra experiència des de Roca Foradada. Sí, ha anat molt bé que José parlessis de tot, així els altres ho podeu anar aprofitant i al final doncs acabem de compartir-ho tots junts. Ara, doncs, si us sembla, donem pas a l'experiència de l'última empresa que hem convidat avui. Es tracta de Bener i comptem amb la Norma Ferrer, que és la directora de R+D. Hola, bon dia. Jo us compartiré pantalla, que he fet una mini presentació. Aviam si puc. No. Perfecte. No em Espera un deixa. moment, que deixo Sí. de compartir jo. I ara ja hauries de poder. Vale, perfecte. Veieu la meva pantalla, veritat? Sí, Bueno, perfecte. també volia aprofitar per presentar molt breument l'empresa, ja que potser molta gent del clúster no ens coneix. Llavors, nosaltres som Beneir Ibèrica, que el que fem és aquest tipus de mangueres que surt a la foto, que fem tuberies, peces elastomèriques de tot tipus i ens centrem molt en la customització del client i tenim solucions per moltes àrees. Fem tant tuberies de silicona com elastòmers, alguns plàstics, i el que fem precisament és això. No som uns productors de peces a gran volum, sinó que customitzem perfectament en funció de les necessitats del client. I sí que és cert que l'empresa aposta molt pel tema d'I+D i cada vegada més intentem doncs, ja no només fer nous materials, nous productes, sinó també desenvolupar materials propis, intentar anar una mica més enllà en quant a la innovació. Treballem per tot tipus de sectors, ja sigui pel sector més industrial, el sector també que està molt ara amb auge, que és el tema de fuel cells. També treballem per solucions de biofarm, per tema de vacunes, etc. I també gran part de l'empresa es dedica més al tema de food i farma. A nivell de números, som uns 450 empleats. Tenim oficines, unes 30 oficines a tot el món, que són a més de 65 països, i tenim 4 plantes de producció. I ja entrant una miqueta més en el tema del doctorat, com va sorgir? Nosaltres, històricament, sempre havíem subcontractat estudis, petits estudis, a diferents universitats, sobretot per temes on nosaltres aquí tenim 2 laboratoris, però hi ha moltes maquinàries que no tens o que no disposes. I llavors subcontractàvem estudis en universitats, però clar, sempre eren temes molt concrets pels temes de costos i els experiments també els havíem d'acotar al màxim possible per poder ajustar el cost. Llavors, en aquest cas, amb IQS ens van comentar la possibilitat que existia els doctorats industrials i llavors ens vam animar a fer-ne. Nosaltres no hem fet tants com les experiències anteriors, n'hem fet 2 i sí que han sigut projectes molt diferents. No entraré en detalls, però un, per exemple, va ser sintetitzar un catalitzador de platí, que és una matèria prima molt important per la producció de silicona. Llavors, aquest va ser un projecte estratègic, ja que tots aquests catalitzadors de platí són productes que es compren a la Xina o a Àsia en general. Llavors, el que volíem és poder fer nosaltres el nostre catalitzador per, si el dia de demà Xina ens deixava de proveir els catalitzadors, augmentava molt els preus, tenir l'opció de poder-ho fer nosaltres i, a més també, vam optimitzar i vam donar noves propietats a la silicona que també ens milloraven el procés de producció. En aquest cas sí que vam contractar una persona nova i va estar durant els 3 anys, el que no es va poder quedar a l'empresa perquè va acabar just en temes Covid i estàvem en pleno ERTEs i històries vàries de Covid que no vam poder contractar la persona. I després vam fer un altre doctorat que això, després d'aquesta experiència que havíem fet, una persona del nostre departament d'I+D ens va demanar si podia fer ell el doctorat industrial. Llavors també ens va semblar interessant perquè era poder donar a aquesta persona més coneixements i fer que la projecció de carrera d'aquesta persona anés una mica més enllà. Què passa? Que llavors no hi ha subvenció pel salari d'aquesta persona
que és el que dèiem a José o l'Àngel, que no és el gran què de subvenció, però en aquest cas no existia aquesta subvenció. I el que la persona també ens deia, i és cert que això ho comentava l'Àngel, que els timings o fer un doctorat purament acadèmic o un doctorat industrial era molt diferent. Llavors, a mi li havia interessat sempre fer un doctorat, però no es veia fer un doctorat acadèmic perquè era amb uns timings, una manera de fer que no li encaixava. En canvi, estant a l'empresa, doncs que sí que volia fer un projecte que fos molt enfocat, que servís a l'empresa a fer alguna cosa concret. Llavors es va fer aquest doctorat i en aquest cas era una persona de l'empresa, vull dir que ja era obvi que la volia mantenir, però també ens ha passat casos contraris, és que la persona un cop acabat el doctorat doncs ha tingut més projecció i ha pogut optar a una altra posició, a una altra empresa i ens ha deixat. Però també ens alegrem per la persona perquè també ha portat aquí una feina molt bona i estem contents. I a nivell així general, nosaltres el que veiem més important en quant a per què fer un doctorat o no és bàsicament poder accedir a moltes maquinàries, molts equips, molts assajos que a l'empresa no tens i crec que això és un valor afegit molt gran perquè sí que és cert que si et quedes només amb la maquinària o el que pots fer a l'empresa, limites molt la teva innovació i llavors sempre has d'anar a buscar el que no tens a la teva empresa. Després, molt important també, és que a la universitat hi ha molts professors, moltes àrees on tenen molt coneixement i et poden assessorar moltíssim. I després que tens una persona dedicada a temps complet per estudiar un tema molt concret, que a vegades també a nivell d'empresa això costa una mica, perquè sempre volem obtenir projectes que siguin el més curts possibles, que donguin un producte final i que generi diners, com si diguéssim. Llavors, tenir projectes més d'innovació que puguin suposar un canvi estratègic o unes guanyances molt importants, però que no donguin un fruit tan a curt termini, a vegades costa. Llavors, això és una eina on permetre a l'empresa poder dedicar finançament i temps a estudiar temes que poden ser molt importants, potser no a dia d'avui, però sí en un futur concret. I el tema de subvenció, que sí que és cert que no és el gran què, però a vegades a l'empresa és un punt positiu més. I com a consell sí que volia comentar també que sí que dèiem que la gestió de com fer el doctorat al nivell de papers i tal és molt senzill. Sí que és cert que hi ha altres ajudes que a vegades compliquen bastant el tema del papeleo, però aquí és molt senzill. Però el que no és tan senzill és moltes vegades la gestió interna de les universitats, que sí que és cert que per buscar, un cop acabar el doctorat, per buscar el tribunal, per buscar quan presentar, tenen els seus timings i les seves gestions internes que dificulten una miqueta. I com a consell també donaria que, sobretot, que és molt important, que no es deixi que s'estigui sobre del doctorat, que no es deixi de la mà de la universitat, sinó que sigui alguna que es faci una supervisió constant, perquè, un altre cop més, els timings de les universitats i els timings de les empreses moltes vegades difereixen molt o el que s'estudia també, si fos per la universitat, potser generaria uns estudis molt més amplis que l'empresa potser no pot dedicar tant de temps i és això, és trobar una mica la sinergia entre la part de l'empresa i la part de la universitat i treure el màxim profit. I ja està, perquè jo crec que entre l'Àngel i el José ho han comentat tot, així que si teniu qualsevol dubte, doncs aquí estem. Gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltíssimes gràcies, Norma, per explicar-nos la vostra experiència i també els consells i recomanacions que semblen molt útils per les empreses que puguin estar adoptant si participen en aquests doctorats o no. Ara, si us sembla, passarem a la part del debat. Jo, Jordi, si et sembla, et donaré la paraula a tu primer perquè potser hi ha moltes qüestions que us han anomenat a vosaltres. Potser voldries donar
resposta o fer algun comentari al respecte. Perfecte. Bueno, en primer lloc, agrair a tothom que hagi compartit sin filtros i en un entorn friendly, no? Totes les oportunitats de millora que té el doctorat industrial. Certament, el doctorat industrial és jove. Tots us hem celebrat ara els 10 anys i esperem que hi hagi molts més anys per endavant, no? I nosaltres, la nostra feina és treballar perquè així sigui, no? Llavors, ens va molt bé sentir, diguem, no només el que comuniquem, sinó com ho percebeu i realment quin és el retorn que us dona, no? Sí que, per exemple, amb el José ja ha participat en la taula d'avaluació, si no recordo malament, que farem ara de les cohorts 13-18. Per tant, estem ara recollint aquests inputs. Sí que m'agradaria comentar algunes coses de les que tenim coneixement. Coneixement vol dir que ens l'han compartit. Primer, pel que fa a la compatibilitat, que és un tema que nosaltres tenim bona experiència, o així ens ho han fet saber alguns projectes, en què han anat bé el doctorat industrial amb els ajuts Nuclis R+D, amb els ajuts Retos Colaboración i amb l'Àngel, li diré, amb el doctorado industrial del Ministeri. I ara parlaré compatibilitat com s'ha obtingut. I parlaré sobre el doctorado industrial del Ministeri, que és el més senzill, crec jo. El doctorado industrial del Ministeri et dona un finançament, millor dit, dona un finançament a l'empresa per una intensitat que va en funció de la retribució o del cost laboral de contractació. Per tant, suposem que anem a màxims, que et dona el 75% a l'empresa. I també dona un finançament per als estudis de doctorat i un finançament per fer accions de mobilitat. Tot això a l'empresa aplicant la intensitat de l'ajut del 75%. Doctorat industrial, suposem que aquesta empresa és del doctorat industrial del Ministeri i obté el doctorat industrial de Catalunya, o viceversa, que és igual als tempos. Si l'empresa rep la de Catalunya, en cap cas pot justificar sou i contractació laboral del doctorant. Ja està subvencionat al màxim i això ho marca el Ministeri. Però la part que rep de Catalunya la pot destinar en hores de dedicació del responsable del projecte a l'empresa. Un timesheet, és a dir, els 23.000 euros que donem, es pot justificar a Catalunya amb un timesheet de les hores de dedicació del responsable del projecte a l'empresa per haver estat guiant, tutoritzant el doctorant. Quines altres despeses ens trobem? Doncs, per exemple, que ha acompanyat el doctorant a una fira, que ha acompanyat el doctorant a alguna acció de mobilitat, compres d'equipament, però clar, totes aquestes accions, aquestes coses que acabo de comentar, tenen una intensitat de l'ajut a Catalunya també. Per tant, haurien de ser la que estableix Catalunya, que és del 65%. Llavors, la part compatible, nosaltres la veiem com aquesta suma, no? És a dir, tens una font de finançament per la contractació laboral del doctorant, perquè el Ministeri, a més, demana que aquest doctorant no hagi tingut cap tipus de relació prèvia amb l'empresa en els 12 mesos anteriors, si no recordo malament. És a dir, a més, aquí el Ministeri és molt més restrictiu que nosaltres. I la compatibilitat per part de l'empresa és aquí. A la part del grup de recerca és clara, perquè fins al moment no ha donat ajuts a la universitat, i amb el doctorant té tota la part de borsa de mobilitat, que aquí sí que el que s'ha de fer és jugar bé amb els imports que justifiques. Els estudis de doctorat, el preu públic ja el té del Ministeri, de la resta de borsa pot pagar més accions de mobilitat, més formació, qüestions vinculades amb la publicitat, amb la publicació dels articles, que fomentem l'open access, sí, però també sabem que a vegades cal traduir, correcció, certs aspectes vinculats amb la publicació d'articles. Per tant, entenem com que
hi ha diverses fonts de finançament. I aquesta és la nostra experiència. Què volia dir? El Ministeri, i ho ha dit l'Àngel, fins al 2022 només donava diners a l'empresa. També ara dic que a partir del 2023, en el moment que surti la convocatòria, donarà diners a l'empresa i al grup de recerca. Per tant, ara sí que clarament el doctorat industrial del Ministeri passa a un model molt més semblant al de Catalunya. Molt més semblant vol dir gairebé equivalent, no només en filosofia, sinó també en infraestructura. Per tant, aquí veurem quines seran les noves regles de compatibilitat. Llavors, aquest és el primer tema. Segon tema, modificació de les bases en els darrers 10 anys. Han canviat les bases. Realment sí que hem anat fent millores. Comparteixo que no en els imports. Els imports els hem retocat només a l'edició 2023 i no substancialment perquè els recursos que disposem són limitats. Però per posar ordres de magnitud, Catalunya té, només per Catalunya, 6 milions d'euros. Espanya tindrà 8 milions d'euros per tot Espanya. Per tant, aquí nosaltres disposem de més oportunitats. Els imports i les finalitats són diferents. Sí que és cert que s'han millorat especialment la part del doctorant. Nosaltres aquí sí que vam incrementar gairebé un 30% el finançament total al doctorant i vam millorar una mica a la universitat i una mica a l'empresa. Però, com bé han dit, i això ho reafirmo, no és substancial la subvenció que nosaltres donem a l'empresa en el cas que la percebi, perquè, com bé ha dit la norma, hi ha casos en els que no la preveiem. Llavors, sí que hi ha aquesta modificació i sempre hi ha aquesta voluntat, també ho dic, de millorar contínua. És a dir, millora contínua any rere any. Per tant, tots els inputs que ens heu anat donant, prenem nota i mirarem de com poder-los incorporar. Respecte al salari mínim, efectivament, des del 2012 o finals del 2012, a principis del 2013, el salari mínim s'ha mantingut en els 22.000 euros bruts. Continua sent, és un salari mínim, entenent que per cada sector hi ha un salari mínim, és a dir, que és el que marca el conveni col·lectiu i, per tant, hi ha una sèrie de característiques i comparteixo amb el José que realment el que s'ha de tenir en compte és que aquestes persones tenen ja un nivell de formació, un expertise i una vàlua que s'ha de posar en valor. També sabem que el doctorat industrial és obert a tota tipologia d'empresa i a tota tipologia d'àmbit de coneixement. Per tant, aquí ens trobem en un equilibri difícil perquè modificar el salari mínim en alguns casos és correcte, en altres casos suposa una pèrdua d'oportunitats. Llavors, aquí estem sempre en una balança de cap a on anem. Per tenir en compte, només com a referència, al doctorat industrial de Madrid el salari mínim és de 19.000 euros i com a Torres Quevedo és de 25.000. Torres Quevedo vol dir un doctor o doctora. Un últim apunt, i això és per intentar, i això és primícia o vull dir com a línia de treball que tenim en ment, nosaltres estem treballant en el marc del doctorat industrial en una línia de consolidació dit en entorn acadèmic postdoc industrial. D'acord? És a dir, nosaltres el que volem donar és aquesta continuïtat o aquesta oportunitat d'enfortir encara més la relació universitat-empresa, d'enfortir més aquesta formació fora de l'entorn acadèmic del doctor o doctora, de mostrar quin és el valor més enllà de la formació doctoral. Per tant, fent aquesta estada postdoctoral, entenent-la com a pas o continuació o consolidació del doctorat industrial a l'empresa. Ho estem dissenyant, ho estem valorant i estem intentant trobar el finançament per poder obrir aquesta línia. Llavors, aquí realment sí que el José, per exemple, serà un dels principals interlocutors amb el que haurem de col·laborar per veure si a l'hora del disseny final també comptar amb la seva visió, no? Perquè, com bé he dit, és una de les principals empreses que més tesis defensades té en la seva trajectòria. Crec que això és tot el que
tot el que volia compartir de sortida. I insisteixo, agrair que diguem tots els comentaris, com deia el José, des de la crítica constructiva, però que de tot se n'aprèn. Realment ens força a millorar contínuament. Sabem que moltes vegades quan canviem les bases, a vegades són per aspectes més tècnics, a vegades sí que hem fet apostes més estratègiques. Poso un exemple, l'any passat vam obrir a les administracions públiques el doctorat industrial. Creiem que és un entorn en el qual també la figura del doctor ha de tenir la seva rellevància. Per tant, aquí sí que hem anat modificant. Hi ha hagut any rere any petites modificacions, algunes més de filosofia, altres més tècniques. Perfecte, Jordi. Moltes gràcies. No sé si algun de la resta de ponents vol afegir alguna cosa en aquest sentit o si no podem obrir també el torn de preguntes per part dels participants i del públic. No sé si tenim alguna pregunta pel xat. No hi ha cap pregunta. Si voleu podeu obrir els micros i preguntar lliurement. Bueno, simplement dir-vos, ja havia aprofitat la presentació per fer algunes preguntes amb el Jordi, que eren les que jo considerava més que preguntes, són comentaris. De fet, entenc que l'abast del doctorat industrial és multisectorial i és molt més complicat posar un mínim, però com en el sector en el que jo em moc, probablement, potser el comentari seria, i caldria potser pensar una mica més en doctorats industrials sectorials, perquè a vegades és difícil entendre que gent que entra com a llicenciat estiguin cobrant inicialment o poden cobrar molt més oferta-demanda per treballar en una posició a l'empresa que no pas una persona que vingui amb un màster, amb un doctorat industrial a 3 anys vista. I són aquestes coses les que crec, en el meu sector, que s'haurien de corregir directament des de l'inici. És a dir, i no tant dic perquè hi hagi més o menys subvenció. Estic parlant de que el principal benefici per a una empresa no és tant el finançament com la relació. I això crec que hem estat d'acord tots tres. Sinó perquè, bàsicament, aquesta persona estigui en un nivell salarial inicial que si l'empresa aposta, l'empresa ha d'apostar per aquest tema. No és una cosa que l'empresa li vingui bé, que bien, que me lo paguen. No és això. Jo no estic dient que anem amb un doctorat industrial de tipus ministeri, que els hi abonen un percentatge. No estic dient això. Ja està bé. L'empresa ha d'apostar, ha de contractar i ha de pagar el salari d'aquesta persona. Però això ha de ser un compromís real i, per tant, si el salari és molt més baix del que li costa a un enginyer nou, doncs és com si fos finançat, perquè té un benefici final que serà un doctor. I això és, bàsicament, abaixar el valor de les persones que s'estan formant en aquest grau, que és el grau de doctor, que és el màxim grau de formació que es pot donar a nivell nacional. Crec que hauríem de fer uns 5 cèntims al respecte i posar un umbral més alt. Al cap i a la fi tenim un bon pressupost, ja he comentat bàsicament que el pressupost català és gairebé el 80% del nacional, doncs hi ha moltes empreses que segurament, vull dir que aquest pressupost segurament s'asseuria també amb empreses que volguessin tenir aquest perfil dins del que seria el seu entorn, perquè al cap i a la fi a l'empresa li interessa tenir un bon professional. I aquest bon professional ha de tenir continuïtat. Ja sigui amb un pla, com bé dius, de postdoc, o ja sigui amb un altre tipus de pla que permeti aquesta col·laboració en la universitat, encara que no n'hi hagi cap tipus de finançament econòmic. Perquè això és el que necessita una empresa, necessita aquesta continuïtat. El retorn no és als 3 anys, el retorn de les qüestions de recerca són gairebé als 10 anys en termes generals, depenent dels sectors. Per tant, quedeu-vos més... Aquest és un comentari més personal al respecte del que s'estava dient i crec que és important que des de la Generalitat es marqui un mínim més alt. És un mínim, però més alt. I si cal que sigui sectorial, s'hauria de fer un pensament de que fos sectorial. Però li hem de donar valor a les persones i als candidats que entrin, perquè això també permetrà que aquestes persones no marxin per oportunitats ràpides als 3 anys després de ser doctors, perquè a l'empresa li costa molt
fer la transició a l'increment de les promocions salarials. I quan estàs tan baix, comences amb percentatges i els percentatges en valor absolut és molt poca cosa. O sigui, hem d'intentar donar-li més valor amb aquesta figura. I no us calleu, perquè si no semblarà que algú digui alguna cosa més, sisplau. Tenim 10 minuts. Un moment, no, perdona. Et puc posar, José, et puc demanar una referència? És a dir, per al teu sector, el mínim que seria 30.000, per exemple? Posa un exemple, per tenir ordres de magnitud. De 28 a 30 seria un punt mínim d'entrada. Sí, és a dir, entenent no soc expert en tots els convenis col·lectius, però... 30 més seguretat social, eh? Sí, 30 de salari brut. Estic parlant de retribució, és a dir, de... Sí, 30. L'altra cosa és el que li costa a l'empresa i sabem que és el 33% més. No, jo parlo de salari... Si no vols mirar el número com hòstia 30 a l'empresa, 28, és igual, 29, 28, això ja estaria bé per comentar. Perquè després l'empresa sigui la que, en funció del candidat, en funció del que si se'l vol quedar o no, quina és la visió que té, i facin promocions, perquè això és un salari mínim. A partir d'aquí l'empresa pot pujar-li el salari que vulgui. Però mínimament que hi hagi aquest umbral dels 29.000 euros, que jo crec que seria prou convenient. No són 30, que poses el 3 al davant i sembla que ui, no? Amb el 2 al davant, però un número bastant altet. Àngel, i per al teu sector? Perdona, que no trobava el micro. A veure, al nostre sector estaríem parlant segurament de lo que, més o menys de lo que ha dit el José. Clar, és que també hem de tenir en compte un tema. O sigui, estaríem parlant de quan una persona també si és el doctorat industrial, moltes vegades són o gent que ha sortit recentment del màster, com és el cas, per exemple, dels nostres primers doctorats industrials, va ser gent així, gent que havia fet el màster, que tenia interès en un doctorat industrial. Nosaltres volíem tenir aquesta col·laboració amb la universitat i, a més, formar una persona i va ser així. Però, per exemple, el cas de l'última persona que està fent el doctorat, va ser, no l'he comentat, però em va molt bé el que ha dit la Norma, perquè ha estat així, també ha estat una persona que nosaltres volíem contractar, o sigui, ja la volíem contractar, havíem fet un procés de selecció per contractar-la, i ella mateixa ens va dir que li interessava fer un doctorat industrial com veiem, no? I llavors aquesta persona era una persona que ja venia amb un bagatge, no? Era una persona que ja venia d'altres empreses químiques i tal, llavors, clar, els sous tampoc no pots equiparar. Però partint de la base, com diu el José, d'un sou brut mínim de 26-28, i d'aquí, doncs clar, entenc que això, però bueno, estaríem parlant d'això. També tenim en compte ser una empresa startup, que també, bueno, doncs els recursos són més limitats, però sí, estaria una cosa com ha dit el José. Gràcies, Ona, que t'he tallat, perdona. Gràcies, Àngel i José. Bé, no sé si algú del públic té alguna pregunta. Si algú del públic té alguna experiència que vulgui compartir també o algun dubte que tingui que potser hagi sigut el limitant en participar o... Puc fer un altre, ja que ningú diu res, puc fer un altre comentari? Ho dic perquè és important la vessant industrial, és important el candidat, però és molt important la universitat i és molt important el departament. No sé si des de la Generalitat es pot reconèixer d'alguna manera als departaments que acostumen a dirigir el que sigui als doctorats industrials. Perquè i tenen molta importància de cara al paper social que fa la universitat, el valor social que ha de donar la universitat, com a universitat pública, parlo, i d'alguna manera se'ls ha de reconèixer perquè apostin més per aquesta via. Perquè és una via com qualsevol altra de publicar, de millorar qüestions relacionals
que molt sovint depenen del seu perfil, diguem, de la seva projecció professional dins de la universitat, el tenir doctorats o tenir publicacions, però que se'n vagin a sectors industrials mitjançant una eina com el doctorat industrial hauria de ser reconegut d'alguna manera. Comentari també. Està reconegut ara en la carrera acadèmica, és un mèrit, el doctorat industrial. O sigui, per aquesta part sí que l'hem... Però per la universitat, estic parlant per la universitat. Sí, per la universitat. En la carrera acadèmica del professorat investigador, és a dir, com passar de lector a titular, de titular a catedràtic, en el conjunt de les diferents avaluacions, ACU, per exemple, que és l'Agència Catalana de Qualitat del Sistema Universitari, reconeix els doctorats industrials. És a dir, en tot això també està que a Madrid encara està pendiente lo del sexenio de transferència. Aquí també encaixa. Per tant, és en aquest àmbit on es reconeixen figures com el doctorat industrial. Però que no oblidem, aquesta vessant és important, perquè si hem d'aconseguir... O sigui, realment el paper social d'aquesta eina és molt potent i no hem d'oblidar la part de la universitat. Sens dubte. És a dir, i jo crec que aquí és... Nosaltres sí que vam apostar des del principi per aquest binomi. Empresa-universitat, indivisible. És a dir, totes dues han de sumar i han de tenir la mateixa projecció d'importància. Cadascú en la seva expertise i amb els seus recursos. Llavors, tenim data ja concreta per la pròxima convocatòria? Has dit que seria cap al març? Sí, ara publicarem en breu, entre el que resta de setmana i la següent, les noves bases reguladores. I després, a finals de febrer, principis de març, ja preveiem la convocatòria per tot l'any 2024 amb diferents terminis de sol·licitud, que el primer és just després de Setmana Santa, el mes d'abril. Per tant, ja és bon moment de començar a treballar totes aquelles propostes i accions com aquestes ens ajuden molt a, engegar, a fer bullir l'olla d'aquesta convocatòria 2024. Jordi, si alguna empresa del clúster que ens contactés que té interès en participar, us podria contactar a vosaltres directament. A plena disposició de l'equip per explicar amb més detall, reunir-nos, trobar-li partner acadèmic, és a dir, per tot el que necessitin. Ho han dit abans, és un aspecte molt important, tota relació prèvia suma. És a dir, perquè quan les persones es coneixen, la relació és molt més fluida i, per tant, el projecte ja ve, engreixat. Però també hi ha hagut amores a primera vista i algun projecte que ha acabat a bon port, des de zero. És a dir, tinc una necessitat, us presento diverses opcions des del doctorat industrial, analitzem una mica quins són els perfils de diverses universitats, negocien, es veuen i a partir d'aquí decideixen tirar alguns d'ells una proposta de doctorat industrial. El que necessiteu, quan ho necessiteu, estem a la vostra disposició. Perfecte, moltíssimes gràcies. Ens queden un parell de minuts, si algú més volgués fer alguna aportació o comentari. Només, Jordi, s'ha parlat molt de la universitat pública, però la universitat privada també hi pot participar, no? Hem parlat de l'IQS, totes. Totes les universitats de Catalunya, totes les 12 ja hi han participat en un doctorat industrial. I és el que també he parlat abans, és a dir, també participen els centres de recerca, l'ICFO, el Centre Institut Català de Recerca de l'Aigua, el Centre Tecnològic de Catalunya, també tenim el BCC, per tant, tot l'ecosistema de centres de recerca, infraestructures científiques tècniques singulars, centres tecnològics, per tant, tot aquest ecosistema en funció de les necessitats del projecte. Sempre hi haurà una universitat, que és la que expedeix el títol de doctor, però tota la resta hi poden participar. Sumen, és a dir, moltes vegades i cada vegada és més habitual
trobar fórmules de codirecció de tesis. Això també, és a dir, això és molt, molt habitual perquè una tesi ja no només té un enfocament, sinó que és una vegada un enfocament multidisciplinar i, per tant, diguem, és en aquest pas on van confluint. Molt bé. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies a tots per participar en aquesta sessió. Com hem comentat a l'inici, us farem arribar un correu demanant-vos de respondre una petita enquesta de satisfacció juntament amb la presentació de la sessió, la gravació i els contactes per si teniu qualsevol dubte, doncs que ho pugueu fer. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies tant en Jordi com a les empreses que heu compartit les experiències i també tots els participants pel vostre temps. Moltíssimes gràcies i bon dia. Gràcies a vosaltres. Vinga, adéu-siau, bon Gràcies. dia. Gràcies, bon dia. Adéu. Adéu. Gràcies, adéu.